cerques la veritat, és possible que la trobis. I aleshores què? Seràs més lliure? Seràs més feliç? Seràs de sobte un bol de llet amb cereals? Poseu-vos còmodes. Guillem Camós i Marc Serrats han vingut a dur-nos pau, a dir-nos que podem posposar una horeta a la cerca de la veritat i a crear un espai de relaxació on no calgui refutar res. Un espai on revelacions còsmiques i magufades coexisteixen sota una mateixa resposta. Vale, ok. Perquè la veritat tampoc és que sigui tan important. Bona nit, Baleokers. Bona nit, Baleokers. Bona nit a nosaltres mateixos. Està molt bé, això. Bona nit, Baleokers, també. Què dius? Res, jo què sé. Bona nit i benvinguts a Baleoc. Hem estat una setmana de festa. Sense emetre, de festa. Se m'ha preguntat a mi per DM. Què se t'ha preguntat? Hi ha una pregunta molt interessant que era ja no feu el Baleoc? Com si portéssim amatent, com si fóssim saber i ganar, saps? Ja no feu el Baleoc? Jo, bueno, potser podríem no fer-lo, saps? Però sí que el fem. I passa que som una gent molt cristiana. Barcelonocèntrica i era festa a Barcelona. Perquè què era? Segona Pasqua. La pentecostesa o alguna cosa així. Això és quan Jesús va tornar, que Sant Tomàs li va dir, si ets Jesús, ensenya'm les llagues. I Jesús li va, saps? És això? Sí, llavors per això Sant Tomàs d'aquí no, si no lo veo no lo creo. D'aquí no, d'aquí en viva. Si no lo veo no lo creo. I després se'ls va encendre tots la flama de l'Esperit Sant dalt del cap. Com, mira, les llagues i la flama. Sí, la Pentecosta és Esperit Sant Dropet. És quan fan el drop de l'Esperit Sant. Vale, molt bé. Podria haver un Baleoc de l'Esperit Sant. Algun dia de sobte ens convertim en la COPE. L'Esperit Sant és un tema. És un creepypasta. És un tema. Parlant de creepypastes, abans de que segueixis tu amb el teu, hem de revelar un parell de veritats. Vale. La primera veritat és: això mai va ser una taula de fusta i ens hem quedat sense cinta de doble cara, per tant avui es veu que això és un metacrilat. Avui està això aixecat. Això és primera gran veritat revelada. Segona veritat que anem a revelar avui, si us plau, punxa'm el Guillem. Punxa'm el Guillem. Guillem, si us plau, ensenya això. Això és el Guillem. Ha fet això. El Guillem tenim... Digues. Ansietat, suposo. Exacte, això és el que volia dir, que sapigueu, noies gòtiques de la sala que ens mireu, que el clitxer no s'ensenya amb vosaltres, no sou les úniques que quan teniu una crisi d'ansietat preneu decisions des de la salut mental o la manca de salut mental. El Guillem fa un temps que ha tingut un pedorro d'ansietat importantíssim i ha decidit tenyir-se el cabell. I et diré que tenyir-me com el cantant de Nickel Black, però vermell. Bastant noventero, també. Aquesta ha sigut l'opció conservadora, perquè la primera opció va ser rapar-me, rotllo Britney Spears. Rapar-se queda molt bé per dir que estàs guai del cap. Sí, mira com estic. I al final vaig decidir això, que dic, mira, si no m'agrada, doncs em puc rapar sempre. Rapar-se rient, davant del mirall, està molt bé. D'acord, per favor, contingut. Dit això, ara sí, anem al gra, perquè avui venim amb un tema de suma importància, que és que dissabte va tenir lloc a Plaça Catalunya la que va ser, esperem, la primera de moltes concentracions al nostre país per protestar en contra dels ocells, o millor dit, dels drons de vigilància del govern. Correcte. Tenim aquí unes fotos, a veure si ens les pot posar el Marc. Los pájaros nos fumigan. Barregen dos teories de la conspiració. No només els ocells són coses del govern drons, sinó que són ens fumigants. Exacte, fan chemtrails també. Què més tenim per aquí? Molt bé aquesta. Aparato volador d'espionaje. AVE. Aparato volador d'espionaje. AVE. En català és AU. D'aparell observador. Observador. Sí.
Una última foto, nos están vigilando. I un logo d'un prohibit ocell, però l'ocell està per sobre de la senyal de prohibit. Això està molt guapo. És veritat, no m'hi havia fixat. És com en realitat l'ocell està... La senyal de prohibit està per darrere de l'ocell. Està per sobre de la prohibició, el propi ocell. Per tant, l'ocell es passa la prohibició pel forro. Clar. Com ja vam explicar a Baleo, que els ocells no són una altra cosa que drons de vigilància i sembla ser que la gent per fi comença a obrir els ulls. Ja anava sent hora. Dit això... Ocell, seguim amb... ocell. Hem dit ave, jo dic ocell. Organització de control estatal liderada per Llucifer. Molt bé, ocell. molt bé. Aquí hem vist aquests valents protestant. Des d'aquí volem apuntar la demanda de que, com estava dient el Marc, també es pot fer veure que la gent que els ocells no existeixen en català. Perquè totes les pancartes eren en castellà. Sí. Pel que hem pogut llegir, sembla que uns Mossos d'Esquadra es van interessar pel que estava passant i van anar a preguntar de què anava la mani i un dels valents li va respondre: vosaltres ja ho sabeu, perquè veieu les imatges captades pels ocells des de la furgoneta de vigilància. Això ho he llegit jo, que realment va passar, que hi va haver un dels manifestants que li va contestar això a la policia. Molt entregats. I em sembla bé. No m'agradaria tancar aquesta editorial sense aportar més proves de que els ocells no existeixen i, en aquest cas, proves de proximitat, perquè volem mostrar-vos aquesta fotografia feta ni més ni menys que pel pare d'en Marc, que és fotògraf de bestioles, i va captar el següent. Un ocell volant... No sé si podem zoomejar. Podem fer zoom a aquesta foto. Què és això? Quan fas zoom ja surten coses de conspiració. Si observem aquest Bernat Pescaire o el que sigui, no sé si és un Bernat Pescaire o què és. No és l'important aquí. O un fraret, no sé què és. No m'interessa tant l'espècie, perquè sé que és un robot al final. Per tant, l'espècie és secundària. Un Tamagotchi a l'esquena. M'interessa el fet que se li veu el Tamagotchi a l'esquena, se li veu el mecanisme aquest. Si algú necessita alguna més, si algú veient això ja no s'ho creu, és que s'ha fet molt bé la feina. Els reptilians han fet molt bé la seva feina. I ja és una persona que no té solució. Seguirà dormida. Hem de prescindir d'aquesta persona. Veritat, revelació i llibertat són els 3 principis d'aquest programa. I ara, però, saltem de l'ocell i anem a la morsa. Anem amb el bueno què. Bueno què. Abans de passar a la morsa, però, anem a saludar a la mossa. Molt bé. Què tal, Clara? Com estàs? Recordeu que la Clara estarà tenint el nostre estimat chat amb els nostres ja absolutament fonamentalistes baleòquers. La pregunta que avui llancem és: quin és el vídeo més terrorífic que heu vist mai a internet? Quin és el vídeo que més por us ha fet passar? Quin és el teu, Marc? El meu? No et sabria dir el que més por m'ha fet passar d'internet, perquè jo he passat molta por a internet, crec que tu també, crec que és una cosa habitual, però sí que et diré que fa 8 o 9 anyets, no et sabria, no crec que arribi a 10 anys, es van posar de moda els vídeos 360 a YouTube, les experiències 360, que tu entraves en un vídeo de YouTube i tu podies desplaçar la càmera. Va morir molt ràpid, també, això? Va morir molt ràpid, per sort. però mentre va estar viu es va experimentar molt amb el terror. Es van començar a fer curtmetratges de terror amb aquesta tecnologia i jo recordo que feia bastanta por el fet de tenir tu el control de què veies. No, perquè d'alguna manera... Perquè no saps on mirar i potser no estàs mirant on t'està... Clar, i potser el susto és pitjor. És a dir, d'alguna manera, quan veiem una pel·li o un vídeo de terror, sempre posem la responsabilitat del que ens fa por en allò que el vídeo ens ensenya o no ens ensenya, no? I en el so, la proposta, en com ens ho pica, perquè nosaltres ens ho enxufem. D'acord? Però me'n vaig adonar amb aquests vídeos que si la responsabilitat la tens tu, encara que després el resultat és menys terrorífic, perquè normalment eren vídeos estan potxos. Molt xurreros, d'acord? El camí, la tensió aquella, era pitjor, feia molta més por, perquè ja no era tant el bitxo que veiessis, sinó que el fet de tenir tu la responsabilitat de triar on miraves, era com, no, sí, m'enduré un susto i tindré jo la culpa. Serà culpa meva a sobre. I serà culpa meva. Sí. No puc... I al final què ens fa por? El sentiment de culpabilitat. El Big Christian Cocktail. I tu?
Jo he estat intentant pensar vídeos que em fessin por i el que m'ha vingut al cap de seguida és perquè em ve bastant al cap, bueno, bastant tampoc hi penso cada dia, però hi havia una cosa que eren les Olimpiades del Dolor, que era una web o no sé què collons era, que eren com vídeos molt macabres de gent autoinfligint-se dolor. I recordo molt un d'un tio que s'estava clavant uns claus, o sigui, tenia com els ous a sobre una taula i s'estava clavant claus. I era com un lore d'internet que no sé ni d'on collons sortia. De fet, ho he buscat a Google i m'ha sortit TikTok, per tant entenc que segueix viu. I ja està. I a més va coincidir també que era una mica l'època aquesta de la guerra d'Iraq i tot això, que llavors començaven com a sortir els vídeos que decapitaven a periodistes i... Això allò era xungo, a l'ESO ens posàvem les botes, amb això. Clar, que ara tu entres... Vull dir, ara estàs veient cadàvers tot el rato a les xarxes, però en aquell moment era molt raro, havies com de buscar-ho una mica intencionadament. Jo més d'un desollao em vaig empassar. Passa que també vaig agafar consciència bastant ràpid, jo amb aquest tema. Jo no he sigut algú que s'hagi polititzat molt de pressa, però amb el tema aquest de no tinc per què veure aquesta mutilació... vaig agafar... Sí, ràpidament se'm va activar com un clic de saber que allò estava mal fet, no? Jo sabia que estava mal fet, però hi havia alguna allà que deia... A veure, si ho miro què passa. I si ho miro què passa, Sí, si ho miro què passa. Doncs... Si preguntem a la Clara, a veure si té algun vídeo que li hagi fet por, també. O no tenim cap vídeo. Clara Gallardo. Hola. Què tal? A veure, jo és que sóc molt cagada. Llavors intento evitar veure vídeos de por perquè llavors em faig l'olla que no dormiré. Per tant, tiro de clàssics, que de fet ja s'ha dit al xat, que és el del Sigue el cotxe blanco, que jo no sabia que es deia així, en realitat. Què és això? Però bon nom, és el vídeo aquell típic que et posen a l'ESO, segur. Que et salta un bitxo al final. Exacte, és una carretera amb un cotxe, super tranqui i tal, no sé què. Molt tranqui, realment, la carretera. Sí. Clar, de cop i volta una imatge d'aquella persona. D'un tio feorro. Correcte. Sí, un tio feorro. Doncs ara sí, entrem en matèria i anem amb Obeir a la Morsa. Obedece a la Morsa és un vídeo que apareix a la internet i es fa molt famós i no vol dir gaire res. I pels que ens esteu veient anem a veure el vídeo en qüestió i els que ens esteu escoltant, doncs ara teniu un minutet de música diabòlica amb el que podreu dissociar. I podeu imaginar-vos coses com, per exemple... Mentre seguiu preparant el dinar escoltant un podcast tranquil·lament. Abans de que posis el vídeo, Marc, és molt pitjor només sentir-ho. Jo crec recordo, que sí. Quan va sortir el Sexto Sentido, els meus pares la van veure abans perquè miraven les pel·lis abans i van dir: Marc, creiem que sí que pots veure el Sexto Sentido, però et taparem els ulls quan surtin els fantasmes. Tremenda cagada, nen, perquè era molt pitjor lo rebentat que estava jo, que després vaig veure-la i vaig dir: però per això m'estava tapant els ulls. L'àudio era terrible. Anem a veure-ho, això. Anem a veure el vídeo, si us plau. La pequeña araña en un tubo se subió. Mola més haver-lo deixat sencer. Saps? Sí, jo no l'havia arribat a veure sencer. He de dir que no està sencer. He tallat encara un tros no havia vist la morsa. Triga massa. Clar, la gràcia... Triga molt a aparèixer la morsa. He tallat com un tros, però he deixat la morsa al final perquè per això es diu Obedece a la Morsa, suposo. Sí. Perquè només ens esteu sentint, anem a explicar. El vídeo comença amb una mena de màscara poligonal en pantalla, amb un fons completament negre. La màscara mou la boca mentre sona la primera frase d'una cançó infantil que diu La pequeña araña en un tubo se subió. Molt bé, dramatized. En els següents 6 segons seguim sentint la cançó ara accelerada, amb 200% de velocitat, que ho he comprovat, i ja una mica saturada. I mentre veiem unes imatges abstractes, així en plan com el Windows Media Player del 2005, doncs aquest estil. Linkin Park. Sí.
Linkin Park Windows Media Player 2. Super 3. I ja està, amb això arribem a la main part, que és que seguim amb la mateixa cançó, en aquest cas la segona estrofa, que no la canta un sol infant, sinó varios, i en coro, i que a sobre s'està reproduint al revés. Clàssic. I és aleshores quan apareix una persona amb malformacions físiques, les extremitats molt primes, gep al cap molt gros, vestida de cabaret, amb botes i un paraigua i ballant una mica com pot. Aquest vídeo té el seu origen a l'any 2006, es va penjar a YouTube amb el títol Obedece a la Morsa, tot i que ja s'havia vist abans per alguna altra web, i d'ella es deia que si te'l jalaves sencer, doncs t'acabaves afiliant a una secta anomenada La Morsa, que es dedicava a matar penya pels puestos, bàsicament. El que acaba fent una secta, al final. Sí. No. També hi havia qui deia que la persona del vídeo hi havia un moment en el que sortia a la pantalla, en plan de ring, i et matava. Ja. Cosa que no acaba de ser compatible del tot amb el tema d'afiliar-te a la secta. És a dir, clar, una cosa o l'altra. Clar, si t'ha matat, o és una secta de fantasmes, o tu no pots... Clar, ja vull dir, no pots fer les dues coses, el vídeo aquest. A mi m'agrada molt la proposta narrativa d'aquest vídeo perquè crec que és molt senzilla i eficient i sobretot trobo que és molt actual ja que és un vídeo curtíssim. O sigui, realment és un TikTok, però al 2006 és una cosa avançada al seu temps. I està clara una cosa, que és que el vídeo transmet emocions, et fa sentir alguna cosa, cosa que molta gent diria que és la finalitat última de l'art, amb la qual sentir coses, no? Estem davant d'una peça artística. De PortAventura, també. Es pot considerar art, PortAventura? Parlem-ne, obrim debat. El vídeo fa sentir alguna cosa semblant a la por, no sé si és exactament això, incomoditat, però les coses que et fa sentir suposo que estem d'acord en que són desagradables o inquietants com a mínim. No és bonic. A partir d'aquí, tu saps, Marc, i els nostres oients també ho saben, que Valeo que és un programa d'investigació i aquí hem vingut amb els deures fets. Ara sí, què és aquest vídeo? Doncs aquest vídeo és un edit de diverses coses que un usuari anomenat Obey the Walrus, en un canal que va durar només un any, hi ha un post a Reddit que explica amb tot luxe de detalls la història d'aquest canal per si a algú li interessa. A mi em va fer pel llegir-me'l perquè era extremadament llarg, però bueno, que ho sapigueu. Jo amb el que em quedo... És una cosa molt d'internet, no? Això de no tenir la noció de la brevetat. No. O molt curt o llarguíssim. Etern. De fet, o sigui, jo volia recalcar això de que és curt perquè en aquella època els vídeos encara eren llargs i encara el mamut chiquitito quería volar, durava 3 minuts allò, saps? No sé, perquè crec que t'estàs confundiendo. Perquè al principi de YouTube, i estem parlant de 2004, 5, 6, fins al 2010, YouTube eren vídeos curts. És veritat. Els primers vídeos del Rubius, de tot això, durant 1 minut, 2 minuts, va ser després que es van començar a fer programes de puta tele a YouTube. Aquest vídeo jo crec que és més tiktokero pel tipus d'estètica i per la proposta, però no tant per la durada. No, i perquè t'ho planteja tot com molt ràpid. És a dir, en 4 segons la cara, en 5 segons el tripi i després l'altre, saps? Va molt a saco. Jo et deia això, no programes de tele, però sí que hi ha com els vídeos duraven 2-3 minuts i te'ls menjaves i et semblava un vídeo curt, allò. Llavors, en aquest canal hi havia uns altres vídeos penjats que seguien una mica amb aquesta estètica també, i a veure si els podem veure. Hi havia per exemple, un que es deia Insòmnia, no els veurem sencers perquè no tenim temps per veure un vídeo de 2 minuts, però anàvem per aquí una mica els tiros. A veure, Marc, si us plau. Ostres, què és això? Què és això? Està cagant algú? És molt raro. No, és un tio com Ruhan com merda, Ruhan, no? Algo raro, coses molt rares. Ui. Un chihuahua mirant a càmera. Ui. I això es deia Insòmnia. A veure, no hi ha ningú dormint aquí. No, la veritat que no. Jo no sé si dormiré tampoc. De fons està parlant el Manel Vidal. I ja està, bueno, el vídeo dura una mica més, no gaire. Si voleu veure un altre exemple, perquè segurament teniu molta curiositat de què més hi ha en aquest canal, tenim un altre que es diu La liebre i la bèstia, que a veure si el podem veure també. Sushi, veiem sushi. Veiem una foto de sushi. I sona un telèfon, no? I ara aquí, planos aleatoris, coses electròniques. De moment podria ser un anunci de Pepsi. És veritat. Ara hi ha una figura rara. Pallasso. Un pallasso clàssic també. Pallasso amb difuminat. Sorolls molt raros, com estareu podent comprovar. Sí.
I ja està, i també continua una mica, van sortint cosetes rares i aquest seria una mica la molt proposta. Bé, molt bé. Ha sortit la Morsa una altra vegada. Bueno, jo crec que ja fins aquí. Aquesta és la proposta de... No estava tan extès com ara, que anem més a teràpia i tal, i la gent suposo que trobava els seus mecanismes. Canalitzava això per aquí. També hi havia un que es deia Dance of Doom, que era amb un trigger warning de Acted Gore, com gore simulat, i després hi havia un altre que es deia La Venganza, amb un trigger warning d'Extreme Gore, que ja no, o sigui, ja no sé què hi havia perquè està esborrat de YouTube, però bueno, el Pau era un autèntic zumbat, això jo crec que està clar. Sí. I la cosa és que el vídeo de la Morsa es va fer superviral i ha transcendit una mica el que era aquest canal. Anem una mica amb el vídeo sobre amb una màscara sobre fons negre, que és una màscara d'Andros, al final boss del primer Star Fox. Tu has buscat tot això? Tot això, buscadíssim, sí. Molt bé. Perquè jo no sabia qui era l'Andros aquest. Segueix amb unes imatges psicodèliques que també sabem d'on... Sabia que era l'Andros aquest, el pequeño de la Paqui. Que no qui és, de quina casa és. Segueix amb unes imatges psicodèliques que estan tretes d'un vídeo que es diu Tao, de l'usuari SIK4096, i que a hores d'ara encara no sé què collons és, però sí que és algo que va quedar en 5ª posició a una mostra de no sé què l'any 98. Això ho posa el vídeo, jo també ho diria. Posa premiat a una mostra d'algo, i el vídeo és Windows Media Player absolut. Però era com algo, no sé, com videoart. Sí, com live no sé què. També hi ha un enllaç a la descripció del vídeo que et porta una web noventera que fa encara més por, quasi, que el vídeo d'Obedece a la Morsa, i finalment anem a la Chicha, que és el personatge del vídeo. El personatge del vídeo és una persona que es diu Sandy Crisp, que és una actriu i model trans que per nom artístic tenia The Goddess Bunny, pseudònim que també va titular el documental biogràfic que se li va fer l'any 1994. La història de Sandy Crisp ens porta a Los Angeles, mai sé com es pronuncia aquesta ciutat en català. Els Àngels. Dels anys 60 i 70. Maria Àngels. Maria Àngels ens porta a la ciutat de Maria Àngels. Sí. Als anys 60 i 70. Tot i que ella va néixer a Santa Mònica. De petita va patir pòlio i un tractament negligent que li van fer de la malaltia i la va deixar desfigurada, com veiem en el vídeo. La seva vida va ser una autèntica història de terror, va patir múltiples... La seva vida sí que és una història, sí que fa por, la vida d'aquesta persona. Va patir múltiples agressions sexuals, a l'orfenat on van a petar quan van morir els seus pares, i també després va exercir la prostitució, i no va ser fins als anys 90 que va decidir fer-se drag i esdevenir una icona reivindicada per la comunitat LGTBI dels Àngels. Que bueno, que per més, és a dir, sí, però que no pot quedar tampoc com una conclusió de... Llavors bé, perquè era reivindicada. No, vull dir, per més que l'estiguessin reivindicant, vull dir, era una desgraciada igual aquesta persona. No, perquè, vull dir, la vida li va seguir anant malament. Sí, de fet, als 90, quan es popularitza el documental de la seva vida, ella acaba amb un exconvicte, viuen ell i la sogra a una autocaravana i ha de tallar la relació perquè ell la maltracta. Molt bé. Bueno, tot plegat, una vida molt fàcil. I, lamentablement, el 27 de gener del 2021, a causa de la Covid, se li van agreujar el polio que tenia i l'UVIH, que també tenia, i va morir. No sense abans, el 2020, presentar-se a les eleccions dels Estats Units d'Amèrica. Increïble aquest gir final, Increïble aquest gir final, perquè pintàvem com... I, a veure, es va presentar, però joder... 400 vots crec que havia llegit por ahí. 400 vots. No són pocs, tampoc, però bueno. Molt bé. Vull dir... Molt bé. Molt bé. Però més enllà d'això, és a dir... Sí, això fa por, això és una vida... No que et surti una persona de la pantalla de l'ordinador, no, el que fa por és tenir una vida de puta merda com aquesta, una vida dura com aquesta, i a Baleokers, perquè no us queixeu ara quan no trobeu V5, quan està el V5 ple. Penseu en la Sandy Crisp cada vegada. Penseu en la Sandy Crisp. I recomanem molt llegir i veure coses de la seva vida, però avui volem aprofundir també, tot i que anem una mica curts de temps ja, en un altre tema del que es parla al vídeo. Podem fer-ho, sí. Que és el terror analògic. Vale? Avui parlem de terror analògic. Terror analògic. Vinga, Guillem, deixa't anar. Parla'ns de terror analògic. La cosa és que aquest tipus de vídeos juguen molt amb elements del punk audiovisual, com els bucles, els sons del revés... Deixa't anar, però no tant. Vale? Les imatges repetides, les dissonàncies... D'acord. I tot tipus de coses que no fan por de per si, però que sí generen aquesta sensació uncanny. Jo crec que ens trobem una altra vegada davant d'elements d'aquests que toquen un punt del cervell, elements d'aquests, sobretot d'internet, inquietants, que m'agrada la paraula uncanny, perquè també hi ha la paraula unsettled, unsettled, que les dues es tradueixen com a inquietant, però no volen dir exactament inquietant. És que... Bueno, toquen això, aquest punt, elements d'internet que toquen aquest punt del cervell de lo estrany, de lo... Això és com normal, però alhora no. I quan et fiques els dits a la boca i toques aquell punt que et fa vomitar, doncs això, però versió És molt bona metàfora aquesta, Versió mental de la campaneta, no? Sí.
I dit això, doncs, terror analògic. Les primeres... Què? De sobte m'he liat. T'has ensopegat mentalment, eh? Mentalment. Molt bé. T'has tocat la campaneta aquella, eh? T'has vist des de fora, eh? Primer apareixen les fotos antigues aquestes gastadetes, després Estem parlant de terror analògic. Sí, terror analògic. Focus. Primer, les fotos gastadetes. Aquella foto amb el marge trencadet, mossegadet, saps? Que sembla un segell. Sí, amb fongs que li han sortit per sobre que deixa taques. Després les cintes de Super 8. I ara tot el que molta sigui... por les cintes de Super 8. Molta por. I ara tot el que sigui textura DV-Cam de principis dels 2000... Ara ja fa por, això. Càmeres compactes ja comença a fer por. Sense la necessitat que hi surti res terrorífic. No. Només cal que es toquin algun element que distorsioni la naturalesa d'aquelles imatges per convertir-lo en alguna cosa de por. També està passant, ara que dius això, ja està passant això amb memes i imatges de l'internet del principi. Ara hi ha memes tan trinxats... Que els han penjat tantes vegades... Que estan tan repenjats tantes vegades que ja et fan aquesta sensació estranya de dir... Per quantes mans ha passat això? Una mica com les fotocòpies dels profes. Això és com la fotocòpia del profe, que era un manuscrit del dimoni, aquella fotocòpia del workbook, que deies això a dos colors, no, a un color i mig. Descriu la imatge. Bueno, no puc. No puc descriure aquesta imatge. Satan. Exacte. Això és perquè aquests tipus d'imatges es recolzen en aquest rotllo del found footage, o sigui, metratge trobat, que és material que per la seva naturalesa no professional ens transmet dos missatges. El primer, de realisme, sigui el que sigui que passa aquí, és de caràcter documental i és veritat i no ficció, i el segon punt, mai coneixeràs la persona que ha creat aquest material perquè va anar a parar a internet. És la cosa aquesta dels vídeos de càmera de seguretat. Sempre farà més por un vídeo de càmera de seguretat que la pel·li de por més ben parida de la història. També, però, insistir en que no només per un tema de la seva realitat documental, també quan parlem de terror analògic parlem del passat. Les imatges gravades en suports analògics ens expliquen històries que no podien ser digitalitzades, per tant, no estan al nostre abast. Si és un fantasma, encara pot ser allà. Si és un crim, encara no s'ha resolt. Si és una distorsió de la realitat, només tu has sigut capaç de veure-la. Clar, i això, aquest rotllo és un pou sense fons, una cosa totalment infinita, perquè el propi avenç de la tecnologia audiovisual fa que sempre hi hagi un nou format que deixa de ser normal, que passa a ser nostàlgic, i després de nostàlgic passa a ser terrorífic. És a dir, podríem dir que els vídeos en DV-Cam ara mateix transmeten aquesta cosa de nostàlgia que abans et transmetia el VHS. Ara el VHS ja fa una miqueta de miedete. El Super 8 ja és com... Ja no fa aquesta por tan propera. El Super 8 ja és com un llibre amb pols de Gandalf, de les golfes. I et diria que les fotos antigues, aquesta rotllo litografia, i és com que ha donat la volta, ja fa una por com mitològica, ja és com algo com... Ja és com, sí, no, ja no fa por aquesta nena aquí a la litografia. Ara fa més por el VHS. Ara fa por un puto VHS de quan jo tenia 2 anys. Sí. No, ens està quedant avui un programa, tio. Programón, tio. Que ens trucaran per l'Ondes i direm que no cal, que ja ho sabíem que teníem. No puc estar més d'acord. Abans de passar a la teva secció, volem veure el Obedece a la Morsa Revisited per... Ara potser no farà por. No el volem veure. Vale, pues no el volem veure. Passem a la següent secció. Passem a la següent secció. Bueno, què més? Vinga. No el volem veure. No, perquè ja està. Perquè ja està. Prou tema. Jo et recullo el julivert aquest del terror analògic, que m'agrada, i anem a fer el que jo faig, que és contingut encapsulable. Ja sabeu que Valeo, que és un espai on el Guillem fa un podcast i jo faig reels, d'acord? Anem doncs amb la... Veus? Tier list! Soc com de Ciudadanos, tio. Ara, trec sempre coses. Esta baldosa. D'acord, tinc aquí la tier list, que és això d'endreçar... El rànquing de tota la puta vida del senyor, Però internetitzat. Tier list de terror analògic. Vale. Sabem el que fa por, sabem que el terror analògic fa por, però què fa més por? Vull dir, entenem contingut terror analògic com contingut narratiu, no un ceda al paso a l'autopista sense carril d'acceleració fa por, és analògic, però no estem parlant d'això. No és terror. Aleshores, jo et llanço conceptes. Vinga, ja els anem col·locant. Vale, fantàstic. Pintura rupestre. Una pintura rupestre. Que potser diries, no fa por. Molt analògic, m'agrada aquesta. El més analògic que hi ha, pintura rupestre. Sí. Dius, no fa por una pintura rupestre? Bueno, mira, ara veiem la imatge d'aquesta pintura rupestre en mans. Aquesta potser fa una mica de por. No fa por, depèn d'on la trobis, perquè si tu trobes això en una cova, dius, vale, descobriment científic. Va venir un esplai aquí, s'ho van Si trobes això a la clausura on dormien les monges del teu col·le,
Aquí potser... Llavors, on la posaries? Home, amb aquesta segona definició que has dit, jo potser la posaria a la A. A la A, Per ser una mica conservador, per si acaba sortint alguna que faci més por, no gastem la S ja. Però... Podem canviar o no podem canviar? Jo crec que sí, que podem canviar potser després, no? Vale. Vols que t'ho aguanti? Mira, sí, aguanta-m'ho. A veure. Mira, S. Bueno, no. A veure, aquí, perfecte. Va, que no tenim temps per perdre. Vinga, va, som-hi. D'acord. Següent. Super 8. Super 8. Cintes de vídeo domèstic d'entre els 60 i els 80. Aquí hem ficat una imatge de Sinister. Evidentment, no totes les imatges de Super 8 són nens ahorcats a un arbre. Però es pot distingir entre el Super 8 en blanc i negre i el saturat. Hi ha una cosa al Super 8 que és que a priori no té so, per tant sempre es queda la dissonància entre la felicitat del que s'està vivint i el silenci, i el crrrr, que això fa molta por. M'ho estàs venent molt bé. Super 8 on la ficaríem? Hòstia, apurant a la A, també, Apurant a la A, Les omplirem totes a la A. Apurant a la A, perquè tu tens molt clar la que ficaràs a la S. No ho tinc gens clar, però és com que no m'atreveixo a donar-li res al títol del és el que més por em fa. Segueixo. Un quadre. No ho menyspreem d'entrada, perquè d'entrada semblaria que no, però un quadre, hi ha quadres que segons com poden arruïnar-te la vida, com per exemple aquest, no? Aquest quadre que estava a casa dels meus avis, que és un quadre d'un nen sortint d'un quadre. Hòstia. Que això és terrorífic. Què me'n dius? A veure, és que aquest em fa una mica de gràcia. Jo aquest el posaria potser a la C, A la C, Sí. Molt bé. Bueno, no sé, tu també digue'm, si... Desmereixent els meus terrors d'infància. D'infància, a la C. Total. Següent format tindríem... De fet, ho podem fer al revés, si vols, tu vas descrivint i jo vaig posant. D'acord, molt bé. Següent format tindríem VHS, format estrella dels 80-90, cintes domèstiques que es fan malbé a costa d'anar-les passant, ratlles blanques, imatge doblada, estius que van perdent color perquè es van tornant com lilosos i blancs, coses gravades les unes sobre les altres, que fa molta por, dos continguts gravats a la mateixa cinta. Les Snuff Movie són el màxim referent del terror en VHS. Jo crec que això podem tenir una S ja. Una S, Podem tenir una S ja. Del VHS tenim la S. D'acord, aquí. Vale. Molt bé. VHS. Després, digue'm clàssic, foto antiga. A mi digue'm això clàssic horror, però la foto antiga amb component de terror, amb nena random al mig del bosc, a mi em segueix semblant el suport de terror per excel·lència, no? És com les modes, vull dir, hi ha coses que són cícliques, que ara en plan, no, ara fa por el VHS, ara fa por el Super 8. La foto antiga amb cosa rara són texans. Sí. Sempre. Sí, són texans, sí. Jo la posaria a la S també. S també, Sí. S. S. Això de dir S. Quan passarà de moda, això? També és com els texans dir S. S. Llavors, un format del que se'n parla poc... Ui, cada cop estic més despilotat. 16 mil·límetres. No se'n parla molt, però el 16 mil·límetres... Calibre de pistola, de és el que sobte. es feia servir per gravar pel·lícules de sèrie B. Vull dir que el terror, eminentment... El gènere de terror està fet en 16 mil·límetres. Hòstia, casco. Si bé més que potser des d'un punt de vista més artesanal, no? No només de... Però bueno, jo què sé. Li poso una B. A la B, no? Es veu massa bé el 16 mil·límetres en comparació amb els altres formats que estem treballant. Massa definició. És el 4K del terror. Entrem ja... DB càmera. I els altres els ficarem molt ràpid. DB càmera. Nouvinguda al palmarès dels malsons. Tenim estètica 2000era, horror en 4 megapíxels, aquella Olympus petiteta, efectes de càmera xurreros tipus visió nocturna, pastelote... Això ja és amb internet, això és purament found footage. Jo crec que té molt de recorregut, però crec que encara és jove. Sí, és jove. Posaria potser a la B. A la B, o a la A. Com ho posaries tu? Tu creus que ja estem aquí? Jo crec que a la B. Vinga, va. A la B té una gran carrera per davant, aquest tipus de material, també et diré evidentment. que tu i jo tenim 30 pals. Vull dir que igual el Super 8 ens fa por nosaltres i el VHS, i en canvi hi ha un xaval de 12 anys, el DB càmera, es caga. Potser sí. Aleshores, molt ràpid. Tenim vídeo 360, vídeo 360. Hòstia, això cuidado, perquè el que acabem de veure és això. A la A, sense por, sí. Vinga. Sense por. Vídeo de WhatsApp. Després, vídeo de WhatsApp trinxat que et passen de... no sé. Jo això ho poso a la D, perquè això acostumen a ser imatges de bon dia i bona nit, una mica també. Acostumen a ser gent decapitada pel càrtel de Medellín, però bueno. Tio, concurs de tele. Concurs de tele, tu creus que en algun... Ara ja estem fent... Aquí estem fent futurologia. Concurs de tele, et dono la raó. En un moment en què canvi tota la tele i ja no tingui sentit allò que està passant, farà fa molta por. S. I aquella la ruleta de la suerte. Sí.
No, a la Sí, S. a la S directe, directe. Sí. Ruleta Què de la més? suerte, Nightmare Material. Vídeos en vertical. Quan es deixin d'entendre els vídeos en vertical, creus que farà por conceptualment? No. No. Cap ni una. A la E. Get ready with me. I tenim per acabar, tenim una cosa que a mi m'interessa, que és els podcasts, el format podcast. El format de dos persones parlant dos així. heterazos fent la patà. Sí, perquè... Fins al no... I no te passa a ti que... I dir, la clave del éxito és levantar... Els nens aquells que diuen empecé levantándome a las 5 de la mañana. porque... Podcast faran molta por, A la S, perquè a la serà S. totalment uncanny, com t'agrada dir a tu. Exacte. Uncanny. Inquietant. El canijo. Perfecte. Molt bé, doncs fes una miqueta... Queda tu el plano de Em la quedo jo tier el list, plano de la per tier suposat. list. Sí. D'acord. Bueno, no... No, Puto reflexa, no es veu res. Mira, no ho sé, ja està, a prendre pel cul. A prendre pel cul. Molt bé. Ràpid, carta màgic, carta màgic. Ràpid. Tenim vídeo raro d'internet. Vídeo raro d'internet és la carta màgic, és un artefacte que val 5 de manar. Artefacte footage creepy, diria jo. És una carta que d'alguna manera destarota les tropes enemigues, no? Gira totes les criatures negres enemigues i obliga a atacar totes les criatures blanques. És a dir, les criatures terrorífiques no poden fer res, les criatures com lluminoses estan obligades a lluitar contra tu, vale? Però les teves criatures negres danyen primer perquè fan por, no ho sé. Val, no, és que anava sí, curt de temps. jo et dono la raó. Li he fet aquí una petita llegenda que és el puto vídeo dura 30 segons però t'arruïna la vida en 3. Molt bé. I anem al vinga, va, anem a presentar a les nostres convidades d'avui que mentre les presento s'esperaran al llindar de la porta. Molt bé. Vinga, va. Avui Baleoc s'ha endinsat en l'univers queer perquè som dos heteros el suficientment deconstruïts com per saber la frase que deia aquell que els heteros no saben fer televisió. Qui és aquell? No ho sé, però tenia raó. He currat a la tele, sé el que dic. Avui ens visiten unes persones que van presentar el seu disc a un local barceloní de merda destinat a llançar destrals, perquè sí, hi ha llocs pitjors que la fàbrica d'Am, però ja són irònics. Una gent que, i avui aprofitem per ficar aquí la falca del Cruïlla, És no al veritat, principi la és fico veritat, aquí, molt bé, la falca Cruïlla, una gent que l'any que ve segurament estarà en el cartell del Festival Cruïlla i si no m'encarregaré personalment de que això passi. Potser no el dissabte, perquè no, però tampoc, però un dijous. Un dijous, ni que sigui. tonto, Sí, a les 6, 7 de la tarda. no està mal. Sí, home. L'oxímoron de la joventut centennial, l'esladilla russa però menys de sumar, el pot petit i gay, avui a Baleoc, Svetlana. Avui, bons aplaudiments, Avui venen aplaudides de casa. Molt bé. Molt bon aplaudiment. Molt bon aplaudiment perquè venen amb el séquito. Avui programa Bona públic. Abans que res, mentre jo preparo coses... Benvingudes. Hola. Hola, bona nit, gràcies. Per venir. Teniu aigües per si teniu set. Moltes gràcies. Amb tassa i tot, Sí. Ràpid, què és l'oxímoron de la joventut centennial que ho heu dit por ahí i no us ho creieu ni vosaltres? O sigui, nosaltres Què és era això? una Perquè paraula molt divertida que ens van ensenyar al batxillerat que hem oblidat el seu significat. Que és oxímoron. Va sortir a la nostra CL i llavors com per fer-nos una mica els interessants així del CCCB vam dir poseu a una cançó. I diu amb les ulleres aquestes, que fan molt de CCCB també. És a dir, no sabeu el que és oxímoron, eh? No, sí. Aleshores, un calambur i un ceuma ja ni us ho pregunto. El fuego frío és el oxímoron. Correcte. I l'oxímoron de la joventut centennial és bàsicament que la nostra generació no follem. No? I s'espera que follem molt, però... Perquè sou joves i és el que s'ha de fer, no? Clar. I no folla ningú, perquè perquè el tothom està reggaeton i la deprimit. batial, tothom movent el cul i tal, però en realitat no follem. Vosaltres sou 90 i pico, no? 97, exactament. Clar. I no... I no hi ha suqui. No. No és la primera vegada que sento això, jo, Ni falta que fa. A veure, jo m'he criat en el cristianisme, per tant, jo no he follat gens ni mica, però entenc que està passant alguna cosa,
s'ha dit que tot el tema aquest del poliamor i tal és més una moguda que ens hem muntat nosaltres mirant cap a baix que no pas una cosa que no es folla. Sí, perquè, bueno, és igual. Per què? Que tenies una opinió al respecte? Sí, però... Corregiu-nos si ens equivoquem, sisplau. No, però llavors de cop és com... A mi em passa, tipus, no follo mai i de cop una època vaig super catxondo. En plan, ara estic... Estàs molt catxondo, Roc. No parlis. No et fiquis en joc. No, gràcies, sisplau. Una cosa és una la època catxondo que i una altra és coincideix follar, amb ara. Una època que coincideix amb ara mateix. Volíem preguntar-vos, abans d'entrar en altres matèries, si coneixeu la història de Obedece a la Morsa i la història de Sandy Crisp, o si hem enfosquit una mica més la vostra vida avui. L'heu enfosquida, Cosa que agraïm molt, sempre ens agrada un enfosquiment. Som massa alegres, us calia una mica de terror analògic. Però ens agrada el terror, ens agrada les coses rares. Ens agrada el cringe, tot el que fa cringe i tal, ens mola. De fet, aquí un col·legui que està al públic, que ha vingut avui, un fort aplaudiment pel públic. Home, un fort aplaudiment pel públic. Primer cop en aquest programa. Molt bé, ens va dir, no mireu el vídeo abans d'anar a dormir. I ho vam fer, perquè ens agraden aquestes coses. I amb calma i amb tranquil·litat, hem vist coses pitjors. I vau somiar després? Sí, segur que sí. Ara ja somiem perquè ja no fumem porros, per tant. No, però això passa. Però molt guai. Tu no somies gaire, no? Quan deixo de fumar somio i dic, hòstia, i els primers somnis són els pitjors, són els més raros. Però, aleshores, vosaltres no l'havíeu vist, el vídeo aquest? Jo havia vist el vídeo, sí. En el seu moment. Jo crec que a partir d'allà ja tot va anar malament. Vas tornar gay. Exacte, sí. I que el recordes, el vídeo? Jo recordo... El vas veure en el moment, entenc. Recordo el mal rotllo, clar. El que passa és que jo encara no m'identificava com a... O sigui, ara per mi em sembla una heroïna aquella persona. Però clar, en aquell moment pensava, saps com quin horror. Quin és el vídeo més terrorífic? No terrorífic en plan de he vist unes imatges de la franja de Gaza, sinó terrorífic en plan aquest terror que estem parlant ara. A veure, hi ha, per exemple, una família de 14 fills de Girona que són tipus les flors Maria, que les porto aquí. No són aquestes. Però són... Hi ha un vídeo que és meravellós de, com es diuen, los hermanos, aquell... Són, bueno, pues de l'Opus Dei i que li van dir que no podia tenir més fills perquè si no sortiria malament i la tia va decidir tenir més fills. I hi ha un vídeo que diu i entonces nació Perico, Pepe, Pata... Una entrevista. Aquell vídeo és terrorífic. És horrible. Sí. Però fa una por més existencialista, no? Més de fa patir per la persona. Per la persona. Jo estava pensant, ara que dic d'això de la família dels 14 fills, hi ha de la família... Algú coneix el Aquí Jordi? L'heu vist per TikTok o alguna cosa? No. Buah, bueno, contingut que farà molta por, busqueu-lo. Farà molta por d'aquí uns anys, si no la fa ja una mica. Sí. I tu, Júlia, quin vídeo que més pogis passat? És que jo no tinc por, em passa això, com soc una superlesbiana, no tens por, no? Però no n'has tingut mai o no en tens des de que vas dir? A veure, fotudíssima de THC, el Don Jaime Emsker em feia bastant mal risc. Don Jaime Emsker em sona molt. No l'heu vist? Sí, allò que eren com marionetes. Les marionetes, que passen coses rares. Perquè estaves tot ciega i estaves dissociant i l'últim que necessites és... Dissociadíssima Colau. Aquella música terrorífica. Sí, vale. D'acord, no, llavors, pregunta sèria. Encara que no haguéssiu vist el tema del Obedece a la Morsa i Sandy Crisp i tal, jo tinc una pregunta. A veure. Una pregunta llarguíssima, és un anunciat etern, vale? Però m'he de gust fer-vos-la. Tota aquesta aura camp, perquè podríem definir com a camp aquesta cosa de... Bueno, a part de les malformacions, ara. Parlar de camp no és camp, és polio, no, Marc, tranquil. No. Tota aquesta aura camp que moltes vegades es troba al voltant de les escenes artístiques, queer i tal, tot aquest rotllo de vestir-se d'una manera determinada. De vegades tot això ve perquè són escenes artístiques, musicals o el que sigui, que provenen de llocs marginalitzats, no? De la societat, diguéssim, de llocs que no han tingut accés a una educació artística o accés a determinats referents i aleshores el delivery, el tipus de show que fan, no és canònic o funciona, diguéssim, d'una manera que podríem identificar com a cutre. Estic sentint-me molt orgullós de mi mateix perquè ho tinc escrit però estic com navegant. Però aleshores jo vull preguntar, perquè això se segueix mantenint d'alguna manera en aquests entorns, però dic, en el moment històric en el que ens trobem ara, això segueix sent una realitat, aquest camp, aquest cutrerio, o és més una reivindicació del rotllo com que formem part d'aquest col·lectiu, anem a seguir amb aquesta tradició de fer les coses amb el keep it cutre i no sé què?
Sí, jo crec Is que it performatical? Menos mal que no eres- Is it performatical? Or it just a marginalized origin of the thing? Menys mal que no era per mi la pregunta, eh? És un temazo, I no sabem què respondre, Si tu ens dius de l'oxímoron, però aquí t'has marcat una tesi doctoral, gas. És que m'interessa Que ni pel genuïnament, guas. joder, i vull saber... Ara necessito O respostes. sigui, per sort nosaltres estem formades. Bueno, una mica, no? Aleshores, jo crec que- es troben aquí els punts que és una cosa que ens hem mamat i ens hem posat pel cul bastant fort, però fem el tonto professionalment. Vale. És a dir, és buscat, és reivindicatiu. O sigui, hi ha una cosa que no em quadra de lo que dius amb nosaltres i és de com aquesta... Des dels marges, en plan que tu no tens els recursos com per... O sigui, has dit alguna cosa, no? De... Sí, que moltes vegades, jo per exemple, jo això ho recordo una conferència de les Glòries Cabareteres, també de la Judit Martín, que parlaven de que en entorns, jo què sé, diria inclús estereotipadament, Cangrejo i mogudes d'aquestes, les artistes que pugen o drags que pugen i tal, l'espectacle té un aura com cutre, com de ja no només de baix pressupost, sinó de coreogràficament pobre, estrident, com una cosa molt trinxada, però perquè és algú que es recolza purament en l'autenticitat d'aquella persona i no en tot el treball que hi ha al darrere. Vale? Sí. Aleshores, jo el que preguntava és si dins d'estar com més formades o dins de tenir les eines per fer una cosa que no vagi a aquest lloc, el fet d'anar-ho a buscar, si és reivindicatiu o jo què sé. Sí, no... Perdó, potser... És que, joder, he llegit les vostres entrevistes que us fan al Nacional i no sé què, i és com, marranes, per què marranes? No, cony, jo vull preguntar coses, tio. No, però que jo crec que darrere del Cangrejo i tota aquesta gent també són gent molt potent i molt formada. Molt formada i molt intel·lectual. El que passa és que potser no juguen això, o sigui, potser juguen a fer veure el contrari, no? Vale, és a dir, també és... També és una manera d'aproximar, o sigui, de no ser elitista, no? I de dir, parlar només d'oxímorons i d'oxímorons... No, doncs també de ser marrana i dir, no, és que em pica el puto... O sigui, em pica l'anus, saps? O sigui, bueno, com de parlar una mica més així. I crec que darrere del camp també hi ha... O sigui, que cutre no vol dir que tu no tinguis una formació o que tu no tinguis clar el que vols dir o el que vols... Que cutre no vol dir chapucero, que hi ha una estètica. Òbviament, hi ha una estètica. Que no hi ha una falta d'intel·lectualitat darrere de lo cutre, sinó que és una cosa que té un discurs. Encara està molt més pensada, jo crec. Clar. Sí, al final camp vol dir, o sigui, tot el que és artificial, no? El que no surt de la naturalesa, el que és des de l'artifici, el que es desvia de lo que és natural, no? I per tant, nosaltres, pues, que vosaltres sou molt campis, també, tot i ser dos heterazos, o sigui, què pot ser més campi que això? Bueno, estem allà, fem el que podem, noies. O tot lo de la Sandy Crisp i no sé què, vull dir, sou les més camperes de totes. Anem de cutres i després com, no, però aquest vídeo que estigui fet així, sí. Clar, sí. No sé si t'hem respost, Marc, a la teva No, m'heu respost molt, però estic com intentant formular com noves preguntes dins d'això. Jo anava a dir que és una mica com el rotllo d'Instagram d'ara de fer els posts aquests recopilatoris com d'imatges així, que sembla que estiguin mal fetes. S'està tornant molt... Però ho diem, però estan mal fetes expressament. Clar, però és que darrere d'aquí hi ha tota una estructura i una planificació molt totxa. Jo em penso molt... Abans de fer els dams aquests, jo penso, a veure com puc quedar el més cutre. Sí. I no us veieu des de fora, és que a mi m'està passant últimament. Jo crec que sí que és molt pensat perquè quan no està pensat es nota. És a dir, els meus col·legues de 35 anys que els hi suda la polla a Instagram i pengen fotos cutres de veritat, són cutres de veritat. Però llavors no són tan guais, no encaixen dintre tant de la norma, no? Sí, és gent que els hi suda. O sigui, és com abans, fa 10 anys, va haver-hi la moda aquella de posar les fotos com amb el marc blanc escarós, que era com de Polaroid. Gràcies a Déu que ha passat això. Bueno, era horrorós, però en aquell moment era com... Però en aquell moment tothom, o sigui, clar. Low-fi. És el mateix, total. O sigui, gotes de pluja a la finestra, saps? Horrible, amb tots els filtres, no? Pues ara qui no penja... O sigui, qui penja fotos amb filtres d'Instagram no està... Estàs fora. Sí, estàs fora. Va haver una època en la que es van deixar de fer servir, però encara podien arribar a servir com a eina, en plan, vale, vaig a jugar una mica la del filtre d'Instagram, però mesurat, però ja no s'aguanta. Ara ja no, I ara hem de fer... Has de baixar apps externes. Ara performem la deixadesa. Sí, exacte. Però jo m'estic molta estona pensant quina captura de pantalla random... Ara, què és el més rebuscat i més xuli? Com torces la captura de pantalla una mica? Però jo ja m'estic fent gran perquè jo a vegades penso, si això ha arribat a mi,
vol dir que ja ha deixat de molar. És a dir, jo tinc aquesta cosa de dir, si jo ho estic fent, vol dir que ja no s'hauria de fer aquesta merda. Gent molt més avançada. Estic molt viciat, perdó, ja la seguirem, però crec que estic en l'espai segur com per dir una espècie de fetichisme que m'està passant a mi. Per favor. A nivell de reels, jo no sé si tu, Guillem, segur que em segueixes els meus reels, saps que tinc l'algoritme molt treballat. Hi ha uns que no comparteixo, però que jo com que m'agrada mirar-los, que és que a vegades l'algoritme em porta com a gent gran, tio, que se li ha escapat com una foto i se li ha escapat com una història, és com gent gran mirant com a càmera així, saps? O inclús gent gran que es grava i té un bolero de fons, saps? De el corazón de no sé què, i em quedo com... I l'altre dia, espera, i l'altre dia vaig compartir-ne un d'una senyora que em va agradar molt, vale? I aquell divendres estic... El divendres anem al bar del tiet de la Lorena amb la família Lorena i ens prenem una cervesa, no sé què. I em salta el meu sogre i em diu: Marc, ¿tú de qué conoces a la madre de la Yolanda? I jo, moment! I es veu que aquella senyora era la mare d'una tia del barri que... Però era un reel que s'havia fet viral, que tenia No, que és que l'algoritme em porta llocs amb 3 likes. Això no va dir, a mi a Reels no em passa, però a TikTok em passa, em surt aquest tipus de contingut que dius com de persones grans que s'equivoquen i té això, 3 likes, i dic, què faig aquí, tio? I jo li poso el 4 like, jo he arribat aquí. Sí. Vosaltres teniu algun... Espera, m'ha interessat molt el tema de coses que... Em flipa, això. Que no comparteixo, o sigui... Bueno, l'altre dia una amiga ens explicava d'una amiga seva que el seu avi estava a l'hospital i li havien fet TikTok per passar el rato i que l'avi a l'hospital amb la via i tot penjava TikTok sense voler. Sense voler, ojalà volem. És a dir, hi ha algun TikTok por ahí d'un senyor... Potser és el que consumeixes tu, que no vols compartir. Ja us el passaré quan m'arribi. Tu tens algun fetitxe ocult? A mi aquests m'encanten. Sí, jo tinc uns amics, la Sara Diego i el Joan Mas, ens enviem sempre els reels en plan cal marxant d'Olot. I llavors és el de cal marxant, han arribat les noves samarretes, no sé què, que és com que ensenya, saps, tota la... I això és increïble. I a més també et fa sentir especial, perquè de cop quan l'algoritme et porta a un vídeo que té 5 likes, és com... Gràcies. Ja no és la massa, saps? Ja no és 1 milió de tal. O sigui, sóc jo l'únic que ho he vist i que estic apreciant lo guai que és això. A mi em passa que es va fer famosa molt ràpid. La senyora aquella que... María José no sé què, Abogados. Aran Vidal Abogados. Home. Te han puesto la denuncia. Però això no pot ser veritat, això és molt fort. Que mira cap a dins. Sí. Que té un cartell fora de la consulta com si fos un bar de còctels. De ¿te quieres divorciar? És increïble. No, molt. Vaig sentir molt especial. Dit això, sí. Passem a... No, abans vull fer una... O volem fer més preguntes? És a dir, jo he dit, no faré la pregunta de que per què marrana ni altres coses han preguntat por ahí, perquè em sembla bastant ridícul. Us volia fer una altra pregunta, que és: cal marranitzar Catalunya? Sí. Catalunya necessita ser marranitzada? És ahir. O sigui... A veure... Els catalans sembla que s'hagin menjat un cullerot i vagin estiradíssimes colaus per tota Catalunya. O sigui, només cal veure... No? Sí. Què pensem d'això? No, absolutament. O sigui, és que Juliana Canet, per favor, pots marranitzar una mica? Sí. No, jo no ho he dit, No, però... és que tothom està molt estirat aquí a Catalunya. Sí que és veritat. És molt fort. La gent et mira per sobre l'ombro. Si no m'interesses, no et parlo. Jo tinc sang valenciana i ho noto. Ah, veus? La Júlia també. Sí. Sí. No, i a part de la deixadesa que heu dit, jo crec que és una cosa molt catalana també, no? Com que aquí a Catalunya, com més en plan, deixat en el sentit que me la pela més tot i tal, més guaiets. Sí, Sí, jo crec que com la cosa aquesta no m'importa, saps? Mira, penjaré una foto d'aquesta aigua i tal. S'ho pren massa en sèrio, això no m'he fet favor sense ganes. Sí, això és sense ganes. Però és que aquest sense ganes és de cop que, o sigui, tens un pal pel cul, en plan, o sigui, rotllo, com aquesta cosa, és que no pot ser més ranci la Catalunya. Llavors nosaltres som els superherois del procés de marranització. 100%. De Catalunya. Perquè cal posar-nos les piles una mica, home, sí. Sí, em pots parlar si el meu pare no treballa a TV3. Això una també. mica ho notem, això. La gent... Sí, per interès te quiero, Andrés. Sí, totalment. S'està notant, no? Perquè, clar, ara vosaltres esteu començant a fer... Ja estem pujant un grau, ens conviden als premis. Pel l'ojete com que som estrelles ja. Esteu notant aquesta coseta, no? Una miqueta de dir... Hòstia, tio, ara... Però saps què passa? Com parlem tant de droga, no ens punxen el 3CAT aquest. Aleshores, bueno, des de dins intentem criticar-ho. No sou contingut de Someva. Someva al final no... La veritat és que no.
La droga Eva és una altra que ens fotem. Andrea és un nom de noia sexy o no és un nom de... Això sí que és contingut de Sí, això no, però aquí parlar de drogues no. Però bueno, cada cop més, Jo crec que cada cop... Ara estàvem parlant ja que ens presentarem a Eurovision i tal, que Ria quasi li agafa un atac de cor, perquè és el nostre assessori, però perquè cada cop, clar, volem fer més pasta i cada cop anirem fent-nos més mainstreams. És el que... Els diners us agrada el dinerete, Clar, us sí, el agrada... diner, la fama, tot. El dinerete. Aquí no. Bueno, hi ha gent que fa les coses per dignitat, per exemple, la dignitat... Per amor a La l'art. dignitat Per et amor a porta l'art. llunyíssim. En tenim molta, de dignitat. Però ara falten... El cap ben alt. La dignitat ja la teniu, ara falten diners. M'agradaria que féssim, no sé, heu vist el tier list que hem fet abans? Ens ha agradat. Ja que ens hem gastat heu 5 euros imprès. en imprimir això amb Negre, paper explica què farem ara. 140 grams de paper. No, és paper, és paper bo, O sigui, És paper bo. de paper. Perfecte. A més, Que ens agrada una mica la droga. allò rosa. Que ens agrada una mica la droga aquí. Farem tier list de comarques de Catalunya de més marrana a menys marrana. Perfecte. Vale? D'acord. Llavors, tenim aquí unes quantes, no? Hem portat les M'aguantes tu 41 o no sé papelonxo quantes hi o ha. fem al revés? T'aguanto jo el papelonxo. Clar, perquè això s'ha d'anar fent tal com et surt, tu ja ho has de posar. Ho has de posar, sí, però poden canviar o no? O que... Nosaltres no hem canviat. No, Al final, tindrem temps de canviar. Vinga, Fem a va, saco, no dones fem a temps de canviar. Anem a A saco. saco. Vinga, primera comarca, barcelonès. Marrana o no marrana? Jo ho posaria bastant marrano. Sí, és la A, jo sarna. crec. Hola, sarna. Jo crec que està quasi a dalt de tot, a la... Sí. A la A A la Sí, Jo és que crec que és millor guardar-se algo a la recàmera. Obrim la porta, que potser hi ha però- alguna més marrano que el barcelonès. però podem posar-nos diversos, no? Al mateix clar, lloc. Sí. Baix Ebre. Baix Ebre, Tortosa. Són uns destins... Bueno, no? Sí. Ja entre ells. Bueno, clar, allà deuen Sí, filar les molt. famílies allà follen molt I entre són ells. gairebé valencians, aquesta gent, eh? Jo posaria també a la A o a la B, Fem bé, va. perquè és Baix Ebre, va. A l'Empordà. Suat. Bé, jo ficaria una E. Una E, Sí, és que això... Pijos que pugen... I els que estan allà pues, fan vida normal, es casen i tal, no? M'ha agradat molt la cadència de la frase pijos que pugen a... Bueno, i els que estan allà fan vida normal. És com que per dins del seu cap han passat 3 o 4 coses més que no ha verbalitzat, però ja ha fet un dibuix, ha pintat un paisatge. Osona. Hi ha molts porcs. A mi això em sona molt guarro, Osona. O sigui, Osona jo ficaria la Està Fa olor a porc. ple de guarres. 8 porcs per persona a Osona. O sigui, Molt és- guarres. Jo et diria 100%. S de Solsona. Mira, era Osona, però el posem a la... No, era Osona, És que però posem a la S de Solsona Solsona. és una ciutat, I mira, casualment... Casualment, la següent... Però és Solsonès. La següent és Solsona. O És sigui, veritat, la comarca, Solsona. la comarca és Solsonès. Jo posaria la A. A la A, el Solsonès. Ara, vinga, va. Per què? Tenen navalles i coses allà. Ah, sí? Sí. Segur que tenen esposes, llavors, també. Maresme. Això diu la Júlia que és Voldemort. Jo crec que és la E. Maresme. No sé, A Maresme no hi ha... És que odiem el Maresme. Tomento. No ho diem, no. No passa res, no passa res. Perquè ho diu el Maresme? Svetlana, O sigui- Svetlana és un Júlia. grup que odia el Maresme. No, però què passa amb el Perquè Maresme? tothom està molt pesat amb el Maresme. Sí, Que el oi, Maresme, oi, oi, el detallets, Maresme. la Que cate, pesaos amb el puta Maresme, La tio. puta hòstia, al Maresme tens una muntanya i al costat tens la platja. Què més vols? És que tens però- tot Guillem, ja sé que tu ets de premià, però lo del lliure i tropical comença a fer una mica de perquè- És molta- suat, és Perquè suat. Maresme independent. És No. a les Jo Posem- posaria, mira, a la D perquè... Per aquí hi ha la Musca, si voleu, però... I el Guillem Camós. I el Guillem, va, per tu i la Musca. Garrotxa. Uf, allà estan bojos. Allà està. Sí. O sigui, estan putos bojos. Per bé o per malament? Després hem de tenir la fàbrica dels iogurts de la Fageda, per tant, crec que ho hauríem de posar una mica... Què? I a la C, potser. No, va, a la B. Bé, va, bé. Vinga, va. Vallès Oriental. Uf. Cap a baix, no, això? Sí, Vallès Oriental. fàbriques. Tenen polígons. La Roca Village... Hi ha La Roca moltes Village. Sí, una D jo posaria, Una no? D. No sé, és com molt DNPC, no? Juliana Vallès Oriental. M'agrada molt poc veure el Maresme al costat del Vallès Occidental, però bueno, és la vostra tier list. Vallès Oriental, La respecto. Oriental, Occidental no. Ah, Ningú Oriental s'atreviria no. a fer això. Priorat. Falset, qui coneix això? Jo posaria E Estan directament. borratxos, tenen són per heteros, que fan vi. Però que si tot va bé hi haureu d'anar a aquests puestos, eh?
estudiaran. Bueno, per això, amarranitzar-los, perquè, perquè espavilin una mica. Us interessa més aquest. Clar, Us interessa més anar Tot lo de baix, a Priorat. Priorat, Ara vinga, ja anireu, contracteu-nos. Perquè ràpidament... I parlant de baix, Llobregat. S. Xonis. Júlia, són la S. O sigui, a veure, Rosalia, Estopa... Ja, ara està com de moda el Baix Llobregat. Ara està de moda dir que Baix Llobregat és guai. Que és Llavors com que és posem-lo guai, no? Quan durarà la moda Jo diria que aquesta? ara són més pesats els del Baix Lloc que els del Maresme, eh? Ojo, hi ha Uf, guerra no sé aquí, què eh? dir. Sí, Guerra oberta, home, eh? home. Maresme són molt més suats, o sigui, perdó, que tu... O sigui, però si més- no, Baix és igual. Baix Llobregat em sembla més autèntic, la veritat. No sé. És algo que no ha canviat. Sí, sí. Però el rotllito aquest de que sí a la Liz i que sí als La Liz altres fa de... molt- Sí, som aquí, Clar. l'elit cultural, xarnega... No esteu una miqueta fins al rebote moreno d'això ja? una És mica. com... Ja us hem vist. Ja us hem Sí, vist. no, però com que queda bé, dic que és Quina guai. hauria de sí. ser la següent? Perquè ara hem de... Home, molaria Des rotllo... de Valeo que hem de La Terra Alta. De... Home, Terra Alta, uf, Dels Terra d'aquests. Alta, eh? Terra Jo Alta, ja- Terra Alta. Sí, de cop Terra Alta, que estés Terra de Alta. moda, jo crec que estaria guai. Des de Estaria- Terra Alta Tindria follen flow. tots entre tots, i són Tindria uns flow. llonquis Seria tots, molt random. No la però... teníem apuntada, però l'apuntem. O sigui, són poc marranos, No sé ni eh? on està, per exemple. Gandesa, capital. Està com allà tocant a la franja, Sí. no? Toca un vent que els fa... Des de l'aliança Aquests- Valeo Camés Betlana diem que la Terra Alta és la comarca que ha de començar a molar molt fort a Els Catalunya. posem a dalt de tot perquè És a som dir- Ara la el- gentrificarem, home, no? No, sí. És a dir, no, l'any que ve estem a Terra Alta a Terra obrir-vos botigues de vapeo i bars de mojitos i vindrà Estrella d'Am a la plaça Home, major del poble. i parlen, segur que parlen amb la E, no, allà? Que, uau, és qui La fan l'escolti servir per d'allò. coses. No et sabria dir en quin lloc la Qui posen. La fan m'escolti de servir per Terra Alta, coses. però Terra Alta moleu. Les dues últimes comarques perquè tenen xitxa, Cerdanya. Cerdanya l'últim. Cerdanya. Però ja el pots ficar ben avall. No, Però Cerdanya. Júlia! Home, no, perquè A baix de aquest tot, és un pijo de Perquè jo tinc la Vallvé de segona resa de la Cerdanya, Cerdanya. A Vallvé. A baix, Però- No, puja tio. Cerdanya. No la pugis. Puja. El pugem a la E. No, m'enfado. A la E. Júlia, sí. Sí, Però a la E. perquè No Tots estarà els pijos perquè allà esteu per sobre del bojos. Maresme. O sigui, qui no té I- segona residència es folla els seus familiars. No, però jo esteu sóc bojos. d'origen de la Cerdanya. La meva àvia és nascuda a la Cerdanya. originari, Sí, eh? Ojo, soc, eh? soc dels A tu pobles et van fer originaris. fora, llavors. A mi em van fer fora. Ah, Vale, ja està. de la Cerdanya. Ja tens discurs Sí. des del... No sóc de la pleta de I Vallvé. el Penedès? Ah, jo crec que una S. Uns plastes. Què dius? Una S? Home, una S. sabeu al Penedès, a Torroells de Foix, fa poc van tancar un laboratori de cocaïna negra. Qui es fot cocaïna Vale, negra? vale, pel vale, nas? vale. A dalt de tot. Molt de flow, vale. Cocaïna negra... No sé què, no havia No, sentit perquè jo no mai. la pillessin els polis, perquè olora diferent i de vista sembla carbó del Reis Max, aleshores. ves. Ah, no és com la rosa, no és com una No. variant de la cocaïna... És cocaïna tintada. Sí, cocaïna rosa encara és de la mola, mar. no? És la Però cocaïna que negra. es fot com un dolent com de Marvel, no? Com de... Cocaïna negra. Doncs D'acord. amb la cocaïna negra m'estan xutant Espera, per però aquí dintre. promocioneu Sí, alguna cosa, promoció. que esteu aquí. Mira, Bueno, escolteu el nostre disco Marrana. i veniu sobretot als nostres concerts que encara no hem publicat, però que publicarem, esperem demà, si la Laia Jornet ens ho passa. Júlia. Molt bé, Sí. molt bé. I compreu el nostre merch. Mira, aquí hem regalat les tote bags per Mira, ser mira, modernes mira. del Raval d'Esvetlana Marrana. Ara. I també teniu la superlesbiana, la camiseta, les cami de superlesbiana. Només us la podeu comprar si sou del col·lectiu. Si sou heterazos com ells, no us la podeu posar. No la comprarem. Per això ens han portat la tote bag. Per això us han portat la tote bag. I escolteu Marrana. I ja està, pues con esto y un bizcocho, adeu a tothom. Ja està. Gràcies, Chaito. moltes gràcies per venir, ha sigut increïble. A vosaltres. Moltes gràcies, Marc, també per venir. Moltes gràcies, Tant de gust. Clara Lladins, que no li hem fet ni puto cas avui, pobra. No passa res, Clara, anàvem molt pillats, t'estimem, ho Clara. sento. Gràcies, Marc i Aleix, avui també allà dins. Gràcies, Cruïlla, per ajudar-nos. Gràcies, BCN Hub, també. I gràcies a tots els baleòquers que ens escolten i ens veuen cada dia. Molt bé. Ens veiem la setmana que ve. Ja està. Adeu. Hasta luego.